és el barri més dens de la ciutat, conjuntament amb Sant Narcís, el sector més poblat de la ciutat, un terç de la població total de la ciutat de Girona. Santa Eugènia és un barri d'acollida, gent provinent d'altres municipis i pobles gironins, gent també provinent d'altres parts del territori espanyol i també d'altres països en aquests últims anys. És una zona amb una pressió urbanística molt elevada, de sempre i més en aquests darrers anys, i com a conseqüència d'això existeixen molts habitatges, però també infrahabitatges i d'avaluació, sobretot, de la proporció que hi ha entre l'espai públic i l'espai, diguéssim, construït. És el barri de Girona on aquesta proporció és menor, en contra també de moltes directives europees que recomanen una proporció més elevada. Al mateix temps, és una zona, un barri actiu i participatiu, on des de fa molts anys, i això és tradició, existeix un teixit social organitzat molt i molt viu, avui organitzats amb el que se'n diu la Mancomunitat de Santa Eugènia, que plega més de 30 entitats del sector, amb un pla de barris que va dictaminar, entre altres projectes, el vial i la frontissa a través d'un procés participatiu, i es va obtenir un consens en aquest tema, un consens molt important pel que fa a la protecció de les hortes i el que se'n va dir el mapa ambiental de la frontissa, que generava continuïtat des de la zona urbana de Vial, de la zona de Sal, fins a les Hortes, que aquest gradient ambiental anava augmentant i, per tant, debilitant-se pel que fa a l'ús de vehicles. El nostre grup sempre hem defensat la preservació de les Hortes com un espai ecològic, un espai d'oci, de cohesió social, avui també de subsistència bàsica per moltes famílies, i això és una realitat important. Espai únic de les Hortes també de Sal i de Santa Eugènia. Generar una discontinuïtat és una bestiesa ecològica i una bestiesa de molts tipus. Va tenir el reconeixement per part de tots els grups municipals i es va ratificar la seva protecció unànimament en el ple del 12 d'abril del 2011, és a dir, el Pla Especial de Protecció de les Hortes quedava definitivament consolidat per preservar-lo de qualsevol projecte urbanitzador. La perspectiva que en un futur proper hi pogués passar un vial de trànsit rodat aniria en contra de tots aquests elements de sostenibilitat, de pacificació, de cohesió, de relació intercultural, de preservació d'espai natural, i implicaria alhora més densificació i menys qualitat de vida a part de la pràctica destrucció del paratge de les Hortes, amb uns costos molt elevats pel barri, un barri que ja està encaixonat amb una frontissa i que li suposaria tenir-ne un altre amb un vial de continuïtat. També presentem aquesta moció per coherència. L'Ajuntament de Girona va presentar al·legacions al Pla Director de l'Àrea Urbana de Girona per tal que el vial no formés part de la xarxa bàsica de trànsit. Per coherència entre els diferents ordenaments i el Pla General cal eliminar les referències en aquest vial. Aquest també és un debat molt intens en el barri i una de les reivindicacions més antigues de totes les entitats de Santa Eugènia. També hi fem referència en el text de la moció. Aquest va ser un dels temes que va sorgir en el debat electoral de no fa gaire temps, en el qual la majoria de les forces polítiques aquí presents van manifestar-se a favor de l'eliminació definitiva d'aquest vial, i així demanaríem que en conseqüència es votés aquesta moció. Perquè avui més que mai el que volem són ponts de debò, i parlant de Santa Eugènia penso que hem de parlar d'aquesta qüestió. Ponts de debò, a part de la reconstrucció del Pont del Dimoni, ponts que uneixin persones, ponts que uneixin pobles, ponts que generin relacions humanes, no? I en aquest sentit la desclassificació, l'eliminació definitiva del vial per les Hortes de Santa Eugènia ens donarà tranquil·litat i calma a l'hora de pensar que aquests ponts humans seran més possibles de construir. Bé, la portaveu o la regidora Núria Terés ha explicat molt bé una mica el sentit principal. Els defensors del vial argumenten que aquest major increment del trànsit que es dona i que segurament encara es veurà incrementat més amb les infraestructures viàries i urbanístiques que s'estan projectant en el sector de les Hortes de Santa Eugènia, perdó, en el sector de Domeny, la zona oest de la ciutat, i en el sector nord, l'entrada nord, s'hi projecten noves infraestructures, doncs tot això farà que probablement hi hagi com una mena d'efecte crida i es multipliqui el nombre de vehicles o augmenti. Per tant, més col·lapse. I els defensors del vial diuen que si no fem el vial no podrem diversificar el trànsit i els col·lapses seran monumentals. Jo entenc que això està encara en tràmit. I dic això per una qüestió molt senzilla. Si està en tràmit, som nosaltres qui l'hem d'aprovar definitivament i, per tant, en el moment en què arribi per la seva aprovació definitiva, aquí acabarem decidint el que calgui. Però això és per lo que fa referència al pla especial de les Hortes de Santa Eugènia. I el suggeriment que jo els hi volia fer, que és quasi un prec, és el nostre desig de votar conjuntament amb iniciativa, que és el que en el nostre document, en el que jo tinc per lo menys, és el que presenta la moció. I de fer-ho amb la mateixa línia en què varen prendre a l'acord aquest mes d'abril de fa pocs dies, en l'aprovació inicial, on es deia: qualsevol decisió relativa a la traça que el Pla General de Girona qualifica de viari sobre les Hortes es prendrà tenint present el que posin de manifest els estudis de mobilitat, vialitat i d'impacte ambiental que caldrà dur a terme un cop executades les obres del desdoblament de la Nacional 2. I segueix. Aquests són acords presos el dia 12 d'abril de 2011. El suggeriment, per tant, va en aquesta mateixa línia. Volem demanar al grup d'iniciativa que reconsideri aquesta possibilitat, perquè, en el fons, a veure, avui ha succeït que hem aprovat la creació de la taula de mobilitat i el seu reglament. Avui, per primera vegada, tenim un pla director urbanístic de l'àrea de Girona que agrupa 14 municipis. És la possibilitat que tenim de debatre conjuntament entre tots què fem i com solucionem la mobilitat i les infraestructures de tota l'àrea urbana. Senyor Alzaide, evidentment el que hem de fer és un plantejament de si realment cal o no cal. Ja no és una qüestió del cost, que evidentment és elevadíssim i la situació actual és molt complicat d'executar un vial com aquest, sinó és plantejar-nos realment si en el moment actual, amb un estudi de mobilitat de l'any 2004, on estem veient que el darrer estudi està dient que hi ha hagut una disminució d'un 10% del trànsit, amb operacions futures com és el desdoblament de la Nacional 2 i inclús l'autopista, la nova entrada a l'autopista, ens poden fer permetre la necessitat de valorar realment la necessitat d'un projecte com el que s'estava plantejant aquí i que evidentment afecta uns valors tan arrelats com és i realment a un espai tan important com són les Hortes. El PSC el que volem realment és un blindatge total i per tant volem que es desclassifiqui definitivament aquest vial per Santa Eugènia, per la pressió de tot tipus que està rebent aquest barri i perquè Santa Eugènia no ha de fer de drenatge d'altres situacions problemàtiques de mobilitat de la nostra ciutat, perquè en definitiva, si tenim una Santa Eugènia cohesionada, també tindrem una ciutat de Girona cohesionada i penso que això ha d'estar per sobre de tot l'altre. Per una qüestió de coherència, per aquest desig nostre de voler deixar participar a tots els barris de la ciutat i simplement per una qüestió de procediment, allò que nosaltres farem serà abstenir-nos. Tot i que vull deixar ben clar i repetir una vegada més que les Hortes de Santa Eugènia i els marges del Ter estan àmpliament protegits per el planejament que ha estat fent la ciutat, sigui qui sigui, sigui el govern que hagi sigut, durant els últims 15-20 anys. Si els sembla, passem a la votació de la moció. Vots a favor? Vots en contra? abstencions. S'aprova per 15 vots a favor i 7 abstencions.